gràcies, Paco, moltes gràcies a tots vostès per vindre avui també. Gràcies per convidar-me a parlar d'un tema ocult i ocultat, sincerament, que hauria de fer-nos replantejar la historiografia, d'alguna manera la interpretació de la València del segle XIX, que per a mi és una de les assignatures pendents, sincerament, en la que nosaltres no acabem de trobar el punt d'explicació de moltes coses que passaren a la ciutat de València durant aquell moment, i que per tant episodis com el que se complix, com el que anem a comentar avui, que és la Revolució Republicana Federal d'octubre de 1869, ajuden a replantejar, i és la meva idea que jo voldria portar així, un episodi històric i una etapa històrica com és la València del segle XIX, ja que parlem efectivament d'un tema com el poder i la ciutat, poder i ciutat del segle d'avui, que també Paco ha organitzat amb l'Ajuntament de València, Javier Martí, que està per ahí, també amb tots els companys que sempre han estat preocupats per aquestes coses, doncs crec que era oportú, justament 150 anys després de la Revolució d'octubre de 1869, repensar aquell episodi que durant 9 dies va desplegar un escenari de violència, de fúria. La capital, València, va viure un episodi d'enfrontaments armats en escenes de guerra oberta, de guerrilla ciutadana. Vostès poden imaginar barricades, càrregues a la baioneta, desplegaments militars, bombardeigs d'artilleria, tot allò que era l'escenari d'una guerra moderna, tecnològicament inicial. Pareix que en la ciutat de València s'utilitzen per primera vegada els canons del sistema Krupp, com després veurem, que eren uns canons que estaven començant a difondre's per als escenaris bèl·lics europeus, i milers d'homes enquadrats en els voluntaris de la llibertat, aquella milícia ciutadana republicana i federal. No tota era republicana i federal, però sí eren tots milicians de la milícia ciutadana, alguns eren milicians monàrquics, com veurem després, però que des del 8 d'octubre al 16 d'octubre de 1869 s'enfronten amb l'exèrcit i la Guàrdia Civil en un episodi que jo crec que val la pena rememorar, no només per el dramatisme d'una ciutat en guerra, d'una ciutat enfrontada, sinó també per recuperar d'alguna manera aquella alteració que significaria, explicar aquella alteració en la dinàmica de la ciutat. En una dinàmica de la ciutat que per a mi ha estat escassament coneguda, aquest episodi, i sobretot escassament tractat en el relat sobre l'evolució de la ciutat burgesa. Jo crec que per a mi aquest és un tema que vull apuntar. I voldria apuntar també la possibilitat que algunes de les operacions de reforma interior que se produeixen justament a partir d'aquest moment tingueren alguna cosa a veure, aquesta haussmanització de la ciutat de València, tinguera alguna cosa a veure amb els episodis de guerrilla urbana i d'enfrontaments com els que vam veure avui. Aquesta és una tesi que no és nova, sinó que l'historiador Enric Sebastià, l'any 1986, ja va intuir en la reforma de la plaça del Mercat. La plaça del Mercat de València, com veurem, és l'escenari de la batalla, per dir-ho així, és l'epicentre dels enfrontaments, i Enric Sebastià, en un llibre massa desconegut, planteja la possibilitat de que la haussmanització d'aquella part de la ciutat justament se deguera a aquest tema, se deguera justament als enfrontaments militars i de guerrilla urbana que es van produir. No tenim que oblidar que, com conta Rosa Montllero, una professora, una historiadora de la Universitat Jaume I, que va estudiar la Revolució Gloriosa de 1868, la plaça del Mercat, que vostès veuen així en la maqueta de Tosca, se caracteritzava perquè allí se concentraven, llis textual, los cantos de ciego que asustaban a las clases bien pensantes de Valencia, que tenían siempre su centro reclamatorio en el mercado. Estos cantos de ciego, cantos que després veurem, aquestes cançons republicanes, aquestes seguidilles contra la monarquia, aquestes seguidilles contra la reina Isabel, contra Campo, contra el marquès de Campo, contra la burgesia moderada d'aquell moment, tenien sempre com a escenari esta plaça del Mercat.
Al mateix temps, voldria introduir la possibilitat de que, efectivament, una part del debat higienista que se produeix a partir d'aquest moment, tenemos que abrir Valencia, Valencia se ahoga, las calles deben abrirse, també se tenga que deure a una situació com aquesta. N'hi ha una equivalència massa evident entre los bajos fondos i los barrios populares. En València hi ha un procés que jo crec que és en part ideològic d'assimilació del concepte de bajos fondos, de los barrios de bajos fondos, justament amb els espais populars que van protagonitzar la revolta de 1869. Per equivalència, podríem trobar un fenomen paregut en la Revolució de París. Els recomano un llibre que no va aparèixer fa molt de temps, de Maurizio Gribaldi, en francès, no hi ha traducció al castellà, 1848, la Revolució Obligada, francès, d'on he pres un poc este títol, 1848, la Revolució Obligada, que també intenta explicar la Revolució de 1848 a París en funció d'aquest procés de mala fama de qui havia protagonitzat aquella revolució. Bé, el context de la revolució si me permetran, jo no soc historiador contemporani, per tant no puc tampoc explicar-los molt, i crec tampoc és l'objectiu de la tesi, de la conferència d'avui, parlar-los sobre la Revolució Gloriosa de 1868, però vostès saben que en 1868 es produeix allò que se denomina la Gloriosa, que és la revolució progressista republicana que començava a introduir-se en les idees de l'Espanya del moment, un episodi singular i polièdric, com ha estat definit per els historiadors, que va representar la voluntat per primera vegada en la història, possiblement d'Espanya, d'establir un règim democràtic assentat sobre els drets individuals, la instauració d'un clima inèdit de llibertat, de discussió apassionada, de protesta, de mobilització política i de llibertat religiosa, també de llibertat de premsa, de canvis en la política arancelària, en fi, tota una sèrie de canvis que se produeixen instaurats per un partit que és el Partit Republicà Democràtic Federal, que comença a introduir-se en l'escenari fins a aquell moment dominat per la burgesia moderada de Campo, diguem-ne, Campo el gran marquès de Campo, que és l'exponent d'aquella fase prèvia de la revolució liberal. La història posterior la coneixen vostès, l'arribada d'Amadeo de Saboya, en fi, tota aquella història després en la que no entrarem perquè no és el nostre objectiu, la proclamació de la Primera República en Espanya i després la restauració, el cop d'estat de Martínez Campos a Sagunt en 1874 que promou la tornada dels Borbons al tro d'Espanya. La història, jo me centraré en la història d'aquells 9 dies entre el 8 i el 16 d'octubre gràcies a un llibre molt conegut que poden vostès comprar en la llibreria París-València, no és per fer propaganda però és així, un llibre ben conegut, El Partido Republicano de Valencia ante la Historia, de Amalio Gimeno, que relata el que va passar entre el 8 i el 16 d'octubre de 1869 a la ciutat de València. Amalio Gimeno és un personatge interessantíssim en si mateix. Amalio Gimeno era un revolucionari de jove durant esta redactor i exdirector del Centro Popular i presidente de la Juventud Republicana, i Amalio Gimeno acaba joveníssim estudiant de medicina en aquell moment en la ciutat de València, havia nascut el 1852 a Cartagena, i tot i les crítiques abrandades a la revolta republicana que fan la seva crònica, Gimeno va acabar la seva vida com a comte de Gimeno i sempre tratant de Sorolla. Aquí estan aquests moviments que es produeixen en la història per explicar els canvis en la biografia personal de les persones. Bé, jo voldria començar efectivament amb el primer episodi que coneixem de la revolta, que va néixer el dia 4 d'octubre, el dia 3 d'octubre, diumenge, que representava al teatre principal l'obra El marido duende, i estava present, el teatre principal, que veuen vostès així, estava present el capitán general Primo de Rivera i Sobremonte. Rafael Primo de Rivera i Sobremonte era el capità general de València en aquesta època i s'estava representant
una obra durant la representació de la qual es va escoltar una detonació i una cridòria provinent dels carrers veïns del teatre principal. Allò ja va destacar, això va ser l'episodi que va desfermar la tensió en la ciutat de València, que ens explicaré tot seguit per què era, alarmat el públic, la funció fins i tot es va aturar i el propi capità general va haver de, en aquell moment, des del seu palco, fer gestos explícits de tranquil·litat a la població, perquè hi ha alguna cosa, aquell 3 d'octubre de 1869, la ciutat de València sospitava que estava passant. Quin era el moment en el que se produeix això? El moment en què se produeix això són els alçaments carlins d'algunes partides carlines que s'estaven fent de la província de València i la decisió del capità general d'emetre un bando, per tal de desarmar a la milícia carlina i eliminar aquell focus de revolta contra el règim, aprofitant aquella situació per desarmar també la milícia ciutadana, els voluntaris de la llibertat, per desarmar també la milícia republicana federal. Això, evidentment, tot i que els milicians de la ciutat de València es van declarar lleials al règim que havia sorgit de la revolució de 1868 i havien jurat, havien promès la fidelitat al capità general, el capità general justament el 8 d'octubre emet un ban, publica un ban en el que insta a la incautació de totes les armes de la milícia ciutadana, dels voluntaris de la llibertat. Això evidentment no podia ser aprovat per estos homes i per estes dones de la milícia republicana federal i per tant es neguen a entregar les armes i a partir d'ahí sorgeix, després de que l'exèrcit decidís intervindre en la ciutat de València per a requisar aquelles armes i desarmar els voluntaris, sorgeix ja l'enfrontament. Els primers enfrontaments que van produir-se se van produir al carrer Sant Ferran, així tenen vostès el carrer Sant Fernando, el carrer Sant Ferran de València, es produeixen justament quan una tropa, un escamot de militars acudixen per el carrer de Sant Ferran a la plaça del Mercat a publicar el ban de desarmament de la milícia. El text diu que quan els militars arriben pràcticament per el carrer Sant Ferran a la plaça del Mercat, pràcticament està a punt d'esclatar allí ja un primer incident entre les tropes, entre els soldats i la milícia voluntària, els voluntaris de la llibertat, els milicians republicans, però que es va evitar en un últim instant, però ja se presagiava que això no anava a acabar bé. I efectivament, el 8 d'octubre de 1869, l'exèrcit comença a desplegar una sèrie de columnes per la ciutat de València des de 3 punts de concentració. La infanteria se reuneix a la plaça de Mendizábal, avui el Parterre, la plaça d'Alfons el Magnànim, la cavalleria es reuneix a la plaça de Tetuán i l'artilleria se reuneix en diferents posicions, entre elles el carrer de les Banques. I a partir d'ahí, efectivament, comença ja l'enfrontament que ja pràcticament tot el món ja estava donant per descomptat. La manera en què la milícia respon a esta posada en armes de l'exèrcit espanyol, de l'exèrcit governamental, de la part governamental, és la formació de barricades. Com a París o com en altres ciutats, efectivament, el concepte de la barricada, que és un concepte que és un element fonamental de les lluites ciutadanes del segle XIX, comencen a aparèixer en aquests moments a la ciutat de València. En la ciutat de València, durant l'episodi de la guerra de la revolta del 1869, se diu que n'hi hagueren fins a 920 barricades en tota la ciutat de València. Algunes eren senzilles acumulacions de llambordes, de rajoles, com els del carrer de Sant Vicent, altres eren pedres de carreus, grans pedres, com en la plaça de la Congregació, o alguna, la més important de totes, que estava situada en el carrer Cavallers, diu, en este cas, Vicente Gascó Pelegrí, que tenia una investigació sobre això, diu, entre todas las barricadas anteriormente descritas, la que más destacó fue la construida en la calle Caballeros,
junto a la Plaza del Esparto. Se componía dicha defensa accesoria de una barricada doble, foso y contrabarricada, lo que prueba palpablemente que la persona que dirigió su construcción no sería profano en ciertas ciencias. S'ha parlat així de l'escala fa un momentet, però la barricada sembla que també tenia la seva gràcia, també tenia la seva ciència. Una ciència que apareix arreplegada en algunes de les imatges, per exemple, en aquest cas, algunes de les barricades que poden ser. He portat també algunes imatges de París, en la que apareixen ja aquestes barricades que intentaven tallar el moviment lliure de l'exèrcit que se produïa per aquests carrers, o fins i tot alguns quadres com de Manet, per exemple, que es veu, Manet pinta una sèrie de quadres justament sobre les barricades de París, sobre com li va copsar aquella experiència de la mort de les barricades, i algunes d'elles, com aquestes, per exemple, són realment dramàtiques des del punt de vista de lo que representa, o altra, molt coneguda, de Mesnier, que mostra la mort que se produïa entre les pedres després d'un combat en plena ciutat. Bé, a partir d'ací, diguem-ne, d'alguna manera podem relatar l'enfrontament en la ciutat de València. Els republicans pràcticament fan un front que anava des de la catedral fins a Santa Caterina, la plaça del Mercat, tot això era la zona republicana, i l'exèrcit decideix atacar en aquesta zona republicana amb una sèrie de columnes, com després veurem, tenint com a centre d'operacions, com ja he dit abans, la plaça del Mercat. A mi m'ha interessat estudiar per què estos barris són els que se produeixen, per què se produeix aquesta revolta justament en determinats barris de la ciutat. Hauríem d'acudir a la història interna per a poder explicar quins són els elements que se produeixen, com era la València d'aquell moment i quins són els elements que explicarien per què aquests barris eren especialment propicis per a la revolta i per a la revolució. Per a fer això, he utilitzat un llibre també conegut per als historiadors i els economistes, el llibre de Joaquín Alzagra, Propiedad Inmueble y Crecimiento Urbano, Valencia 1800-1931, que és un llibre de poques planes però molt interessant per explicar-nos com era aquella ciutat de València, i algunes dades mereixen ser explicades per a poder entendre per què en aquests barris que acaba de comentar se produeix justament aquesta divisió que després veurem sobre el plànol, aquesta divisió nítida entre dos parts de la ciutat de València. N'hi ha que entendre el concepte de la València d'aquell moment, què era, com se vivia aquella València. Aquella València es viu com aquella consolidació del govern de Campo, del marquès de Campo, alcalde entre 1843 i 1847, i dels governs successius. Havia creat una ciutat amb una clara apropiació de l'espai urbà, amb una clara apropiació per la burgesia de la riquesa i de la pròpia propietat urbana de la ciutat. Del llistat de propietaris pràcticament desapareix el clero i la noblesa, que són arraconats per la nova classe burgesa, i se produeix una gran concentració de la riquesa, de tal manera que menys de 700 persones en la ciutat de València controlaven el 50% de tota la propietat urbana de la ciutat. 700 persones, 50%, i 2/3 parts de la riquesa. Eixa és la València, aquestes dades corresponen exactament a l'any 1866, 3 anys abans de la revolta, de la insurrecció, i potser es començarien a explicar-nos per què se produeixen estos aldarulls, per què se produeixen estos elements que van més enllà d'un enfrontament, diguem-ne, que moltes vegades s'ha volgut lligar als episodis, diguem-ne, romàntics del segle XIX, de les revolucions, dels alçaments o de les coses. No, jo crec que així n'hi ha alguna cosa més. Aquestes magnituds el que certifiquen és un desenvolupament de la ciutat capitalista, una apropiació de les classes dirigents, de la burgesia dirigent, que no té cap problema en, com havia passat en Campo d'altra banda, dirigir el govern, demanar els crèdits a ells mateixos i executar les mateixes obres amb els diners que se prestaven entre ells. En el llistat, diguem-ne,
els mateixos noms que capçalen els llistats de propietat urbana estaven també a les societats de crèdit que financiaven els projectes dels regidors que dirigien la ciutat. Eren tots els mateixos, propietaris urbans, persones que donaven els crèdits i persones que els executaven. La ciutat de València, per a que l'entenguin vostès, en aquell moment tenia uns 95.000, 100.000 habitants, una ciutat important. Els barris més poblats, efectivament, tenen els barris de la meitat sud i oest, que són els que protagonitzen justament la revolta de 1869. Tinguem en compte que hem d'entendre que aquella ciutat i aquells barris tenien una densitat altíssima, 1.055 habitants per hectàrea. Això és una barbaritat en aquell moment. Eren barris d'una gran densitat humana, i no només d'una gran densitat humana, sinó que eren els barris justament on se desenvolupa la geografia de la manufactura, per dir-ho així. Eren els barris obrers de la ciutat de València, la concentració de treballadors en el barri de Belluters, a l'entorn de les escoles Pies, al barri del Carme, tins, assonadors, adobadors, a prop del Portal Nou, Pell, Tins, Rajoles, i també fora dels murs de la ciutat, per exemple, a la Saidira, al carrer de Sagunt o al carrer Sant Vicent o al camí de Quart. Justament tots aquests elements que jo els he dit són els focus de la insurrecció i no ho són de manera de base. Per últim, evidentment, aquests espais d'ací són també els espais que d'alguna manera proporcionen les zones menys riques, més pobres de la ciutat. Bé, dit això, passaríem efectivament a explicar-vos algunes de les coses que van passar aquells dies. Se produeix un enfrontament entre milicians i les ciutats. Sabem, gràcies a la documentació, quines eren les armes que utilitzen els milicians i quines són les armes que utilitza l'exèrcit. Se produeix un enfrontament de guerrilla urbana, això són les armes que utilitza el mateix Ocón de Domingo, Juan Domingo Ocón, que publica també un llibre en l'època i diu: jo utilitzava, aquestes són mis armes, i s'he buscat per a que vostès vegin un poc el tipus d'armes que utilitzava la milícia i el tipus d'armes que utilitzava l'exèrcit. Bé, com els he dit, se produeix un avanç de l'exèrcit en 4 columnes, una columna que ve per ací, hem pogut reconstruir aquest avanç de les columnes i on se produeixen els enfrontaments principals que se donen quan aquestes columnes militars, que totes procedien de la mateixa zona, se troben amb la guerrilla i amb les barricades dels voluntaris de la llibertat. Els he portat algun exemple per a que puguen veure algun dels enfrontaments. Per exemple, així tenen un enfrontament que està molt ben documentat en el carrer de les Mantes, així està Santa Caterina, la plaça de Santa Caterina i la plaça Redona. Així s'instal·la un canó i així baix hi havia una barricada. El canó disparava directament, diguem-ne, sobre la barricada i podem reconstruir efectivament sobre el propi escenari actual de la ciutat de València algun d'aquests enfrontaments. Si vostès van ara per aquesta València gentrificada, per aquesta València turistificada, doncs pocs records tindrem d'aquell duríssim i dramàtic enfrontament, però podríem observar efectivament diferents escenes que ens recorden algunes de la situació dramàtica d'aquella època. Un altre dels episodis que a mi me semblen més significatius va ser la batalla al voltant del carrer Cavallers. Al carrer Cavallers se produeix una arribada d'una columna militar que decideix atacar la llotja per el carrer Cavallers, se troben una primera barricada així en Sant Bartomeu i és molt curiós perquè els milicians el que fan és, una vegada la tropa continua per el carrer Cavallers, ells no s'enfronten directament amb ella, sinó que per darrere van remuntant posicions per a aparèixer novament per algun d'aquests carrers i enfrontar-se a l'exèrcit. El coneixement urbà, el coneixement de la ciutat de València per part de la milícia es va ajudar a enfrontar-se a un exèrcit que desconeixia absolutament l'entorn en què anava a combatre. Aquestes escenes de guerrilla urbana se veuen molt ben explicades. De fet, en aquest cas, pràcticament la columna sencera es veu
envoltada per els milicians que havien tancat per ací i tornen a tancar per ací, amb la qual cosa pràcticament tota aquesta columna va restar, no va tindre altra solució que entrar als edificis que tenien al costat, refugiar-se, però als 2 dies se van tindre que rendir als amotinats, als insurrectes, als milicians, perquè no tenien un altre element. Així, al carrer Salinas, precisament, va morir el coronel Evia, que era el coronel que portava aquesta columna, justament en donar-se compte que havia comès un error gravíssim d'estratègia, justament mor allí en el carrer Cavallers, en la cantonada, en el carrer Salinas, fins a 7 detalls, si volen vostès, podem arribar exactament. Bé, això són episodis que ens parlarien del front de batalla que tenien establert. Per a que vegin vostès, he intentat reconstruir així, sobre un plànol de l'època de 1869, en color, el front de batalla que se produeix en la ciutat de València, la divisió nítida que se produeix en un cas, esta és la columna, esta és el front de batalla el dia 8 d'octubre, i en roig el front de batalla uns dies després. Se produeix un avanç de les tropes, dels milicians, un avanç dels voluntaris de la llibertat, i aquesta línia blava és la línia que marca les posicions, diguem-ne, de l'exèrcit, les posicions de la València governamental, per dir-ho així. Així es pot veure aquesta doble València. Per cert, si me permeten vostès una provocació, si vostès comparen els resultats electorals d'aquestes últimes eleccions, sí, no, és molt curiós, la sociologia electoral té una certa pervivència, no? I aleshores, per exemple, comprenc que si no se veurà molt, però és que si vostès comparen aquesta línia del carrer Serrats, que diferència una València d'una altra, torna a reproduir-se, efectivament, en el resultat electoral en el que tenim avui, no? De tal manera que, almenys, d'alguna manera, aquesta València popular, per dir-ho així, aquesta València progressista que apareix dibuixada en la Revolució de 1869, perdura en algun sentit en alguns barris com el barri del Carme, el barri del Mercat, el barri del Botànic, el Quart, Belluters, i se produeix en canvi, si s'ha produït claríssimament un canvi al voltant de l'avinguda de l'Oest, que anteriorment així formava part, diguem-ne, de les files republicanes, de les files de la insurrecció, i amb l'operació urbana de l'avinguda de l'Oest es ve una zona d'un aspecte més conservador. I és molt curiós que, efectivament, aquesta línia blava que certificava la València governamental, la València moderada, la València, diguem-ne, de la burgesia, torna a aparèixer representada en aquest mapa, amb una certa perspicàcia, diguem, continuïtat històrica, no? Deixem-ho ahí i després, en tot cas, en podríem parlar. Bé, algunes referències per arribar ja a la part final, que és la que m'agradaria com a conclusió de la meva intervenció, que comprendran vostès que podria allargar-se molt en alguns dels episodis interessants, com per exemple un d'ells en el que diu els textos: en la calle barcelonina cayó gravemente herido un pobre hombre que pasaba con un pañuelo lleno de panes después de la hora marcada por los jefes militares. Y también sufrió igual suerte un honrado e inofensivo industrial que fue acribillado a balazos por la Guardia Civil. Al hospital provincial fueron conducidos varios niños en igual o peor estado, cuyos lamentos partían el alma. Bé, episodis com aquests podríem estar tota la vesprada parlant sobre els episodis d'aquesta insurrecció, però permeten vostès que avance en la idea de quins eren aquesta nova geografia urbana de la insurrecció, de la guerra. Les escoles pies van esdevenir l'element central de la insurrecció. El pavimento allá debe ser sembrado de papeles ennegrecidos por la pólvora. Los voluntarios armados, eso es de una película, los voluntarios armados cruzaban en todas las direcciones. Los ayudantes del directorio, jóvenes entusiastas que se distinguían por su lazo tricolor ceñido al brazo, iban y venían transmitiendo órdenes, mientras los padres escolapios, con una conducta que les honra, procuraban que nada faltara. Això són els textos de l'època que certifiquen aquesta realitat. Per cert, si a l'escola, a la llotja i a l'escolapis es van fabricar canons per als insurrectes de cara a la resistència contra l'exèrcit.
La cosa va acabar mal, ja se suposaran vostès, l'exèrcit en no poder atacar i en no poder combatre la guerrilla urbana no té més remei, bueno, és un dir, que bombardejar la ciutat de València. El 16 d'octubre a les 7 del matí el capità general emet un ban en el que diu que en 2 hores, si no se produeix la rendició de la ciutat de València, començarà a bombardejar-la i, evidentment, a les 9 del matí, no n'hi havia temps per a més coses, s'inicia un duríssim bombardeig de la ciutat de València en el que van caure més de 1.500 projectils a raó de 3 o 4 per minut. Jo us vull manifestar el que significaria avui escoltar cada 3 o 4 cada minut la caiguda de 3 o 4 bombes durant 6 hores o 7. Això és el que va passar en la ciutat de València el 16 d'octubre de 1869. Alguns dels canons van ser, algunes de les bombes van ser bombes de 12 polzades, que són unes bombes ja d'un tamany de quasi 50 quilos. Bueno, doncs d'aquestes 50 quilos van caure 140 sobre la ciutat de València. En total, 1.500. N'hi ha un document, n'hi ha un comentari d'aquella època que diu: ni en Marruecos empleamos tanto rigor contra las cabidas rifeñas. Bé, això és un comentari per a que certifiquen vostès el dramatisme d'aquella situació i d'aquell episodi. Les muralles de la ciutat donaven poca seguretat, perquè són les muralles de Tosca, les muralles, perdó, en la maqueta de Tosca es veu quina era l'alçada sobre la que com se podria defensar la ciutat de València, i va ser molt difícil que això donara algun resultat. Bé, i vaig ja acabant de la part final de la meva intervenció. Aquesta revolució de la que jo, sincerament, tinc de dir que sabia molt poques coses i em podria contar-les ara més perquè ja en sé més, és una revolució oblidada, ocultada, o és una revolució senzillament que tenim la memòria fràgil al respecte? Jo crec sincerament que aquestes transformacions mostren algunes coses interessants al respecte de la historiografia i de com s'explica el segle XIX en la ciutat de València. Els posaré una història. En aquella època, en 1869, se parla de les fonts, parlen de Peris i Valero, i parlen de José Antonio Guerrero. Peris i Valero és este senyor que tenen vostès així, que té una avinguda en la ciutat de València. Peris i Valero era gobernador civil de València en aquesta època, i fíjense vostès el text, el que diu. Diu: no, por más que haga el señor gobernador civil, por más que procure el señor Peris y Valero justificarse, Valencia no olvidará que pudo evitarle 9 días de desolación y no lo hizo. Valencia recordará siempre el papel ridículo de su gobernador en sucesos tan sangrientos, aunque rueden en el espacio los años o el olvido venga a reinar sobre el imperio del tiempo. Pues no. La ciutat de València no se'n recorda del paper que va fer Peris i Valero i té dedicat una gran avinguda. I en canvi, un alcalde, el primer alcalde progressista que va tindre la ciutat de València, que és José Antonio Guerrero, no té un carrer en la ciutat de València. Tenia un carrer. En la Guerra Civil, després de la Guerra Civil, 1939, este carrer desapareix del carreratge de València i ja no ha tornat. De tal manera que avui tenim, per dir-ho així, una gran avinguda dedicada a Peris i Valero, al traïdor Peris i Valero, per dir-ho així, d'algunes de les fonts, i en canvi no teníem un carrer destinat a José Antonio Guerrero, el primer alcalde progressista que va tindre la ciutat de València, la qual cosa és molt per a pensar, sincerament. Quin és el resultat final? El resultat indiscutible és que avui coneixem molt millor la història social, urbana i arquitectònica de la València burgesa del segle XIX i no de la València de les classes i dels espais populars. Esta és la realitat. Sabem molt poc de la València popular del segle XIX. Sabem el nom dels arquitectes que van fer la Reforma, els noms dels arquitectes que van fer l'Eixample, sabem els noms dels polítics, sabem moltes coses sobre el Marquès de Campo i els seus successors, però què sabem d'aquelles 6.000 persones que es van enfrontar en aquell moment a l'exèrcit i a la Guàrdia Civil com a membres de la milícia republicana federal? Molt poques coses.
Sabem noms d'Antonino Sancho, el gran Antonino Sancho, el gran arquitecte que escribía cosas como: agréguese a esto lo numerosa que es en nuestro vecindario la clase proletaria y la consideración de los datos que por desgracia arroja la estadística criminal, y de todo ello se deducirá que en medio de la apremiante necesidad que tenemos de mejorar la situación es preciso ser cautos y no exponernos a lamentar las consecuencias de cambios bruscos. Basta recorrer los barrios de la antigua Valencia e internarse en los laberintos formados por sus sombríos callejones y encrucijadas, cuyos habitantes hasta muestran su extrañeza por la aparición de cualquier persona de mediano porte, y no encontrará señales que indiquen la existencia de los bandos de buen gobierno ni nada que sea propio de una ciudad culta y bien regida. És a dir, n'hi ha una claríssima estigmatització de la València popular, que justament és la València, i no de casualitat, que apareix com a protagonista d'aquest episodi. Per tant, per a concloure, jo pense sincerament que cal reestudiar la València del segle XIX amb episodis com aquest, que episodis com aquests podrien donar llum, per exemple, a episodis com la destrucció del barri de pescadors. El barri de pescadors de la ciutat de València no té només és la meva idea, és la meva hipòtesi, no només és la conseqüència d'un desig higienista d'obrir la ciutat, de fer-la més moderna, més burgesa, més bella, sinó que també d'alguna manera respon a aquesta mateixa situació de ser un barri, i si llegim el text de Vicente Marco Miranda, que va conèixer, Vicente Marco Miranda, que va ser alcalde de València també, i era periodista en aquell moment, diu: en el centro de la plaza se abrían de pescadores tribunas de charlatanes, de sacamuelas, nos visitaban las prostitutas, los invertidos, tot això són paraules d'ells, i també parla diu, se recorda vostè de l'estàtua Mariano Benlliure, que n'hi havia en la plaça, bueno, pues en la plaza del pescador n'hi estava l'estàtua Mariano Benlliure, y a su sombra provocaban al atardecer los anarquistas controversias interminables. Y torna a dir Vicente Barco Miranda: grupos de ciegos, acompañándose de guitarras y bandurrias, entonaban romances relatando sucesos notables y las vendían impresos en hojas de a 5 céntimos. Los ciegos, sempre en la ciutat de València, exposen, diguem-ne, una altra cultura, una altra manera d'enfocar la ciutat, una altra manera d'enfocar la política, com havien fet a la plaça del Mercat. Per tant, al meu entendre, cal reestudiar tot això. La haussmanització de València, sincerament, al meu entendre, comença el dia que l'artilleria comença a bombardejar la ciutat de València, el 16 d'octubre de 1869, i a partir d'ahir se produeix tota hauríem de produir una relectura de tot el procés de modernització burgès, arquitectònic i urbanístic de la ciutat de València per a encabir episodis com aquest, que me pense que avui per avui encara estan poc coneguts. Si me permeten, només abusant de la seva paciència, m'agradaria llegir l'últim fragment que tenia així posat y que me agradaría compartir con ustedes. Valencia sostuvo 9 días de titánica lucha, sufrió el último 7 horas y media de bombardeo, pero como no hay tiranía capaz de vencer lo invencible, es lo cierto que ni una chispa siquiera de la densa lluvia de fuego que al demoler las casas y sepultar entre sus ruinas 1000 inocentes víctimas destrozaba en las calles a los federales, alcanzó a propagarse hasta nuestras libertades por ser estas imperecederas, por ser estas inmortales. Moltes gràcies.